Que us heu tornat bojos? Com podíeu amagar una cosa així? Escolta'm, que el segurat va estar a punt de dinyar-la, collons! Ell no va fer res, va ser l'altre. Mira, si ell era allà, alguna cosa hi va tenir a veure. Tu hi eres! Jo hi era! No, oi? Benny, el Iago es va equivocar participant en aquest robatori. Però ara s'ha reformat. Mira, ja me les conec jo, aquestes històries. No ho tornaré a fer, no ho tornaré a fer, i patabam! Un altre cop! Els xoriços són xoriços tota la vida! Iago no és l'Eloi, Benny. Mira, mira. Perdona, però fins ara tothom hi confiava amb el teu nòvio dels collons. I ara hi ha un ordre de recerca i captura. Perdona, però a mi això ens sona bastant. Això, si no us venen a buscar, per encobriment. Però en què estaves pensant? Tan intel·ligent per alguna cosa i tan burro per una altra. Benny, prou! El Iago estava fent un esforç per canviar. Si estem en aquesta situació és per culpa de la Clara. De la Clara? La Clara va fer el que havia de fer. Anar a la policia i col·laborar. I tu hauries de fer el mateix. I què hi guanyarem amb això? Mira, Berta, ton fill s'ha passat les últimes setmanes aquí. Com si fos a casa seva. Encara sortirem tots escaldats. Benny, jo què vols que els hi digui? Si sé el mateix que saben ells, que se'n van a corrents. Digue'm només que no hi has parlat. Tu penses que estaria així si sabés on és? Doncs això és exactament el que els has de dir la policia. Vés a saber un pare. Potser no el tornarem a veure mai més. Doncs mira, millor per tots. I ara me'n vaig a treballar. D'aquí encara n'hi ha que hem de treballar per guanyar-nos la vida. Mira, Max. A mi també em va fotre saber com era el meu germà de veritat. Però al final vaig haver d'anar a denunciar-lo jo mateix. I havia fet prou mal a tothom. Arribarà a estar a la feina. Si l'haguessin enxampat ja ho sabria, oi? M'haurien dit alguna cosa. No pateixis, Berta, està bé. M'ha enviat fa una estona, només diu això. Tu de què vas? Max. El Iago se n'ha anat. Ahir va venir la policia a casa i ell va haver de fugir, Clara. I jo no sé si el podré tornar a veure mai més. Deus estar satisfeta. És el millor que podia passar. El millor? Però tu te n'adones del que has fet? Ens has fotut a tots, al Iago, a la Berta, a mi. A tothom que tens al teu voltant. I només perquè se t'ha ficat al cap la idea absurda que no, el Iago... No, el vaig veure, Max. Us estava enganyant a tots. Això no és veritat, Clara. Max, tu et penses que jo et faria mal d'aquesta manera si no n'estigués convençuda? Sé que ara et fot, però un dia entendràs el que he fet. No, ja ho entenc ara. I no t'ho perdono. No diguis això, sisplau. Tot això ho he fet per tu. Però vols deixar de ficar-te en la meva vida, Clara? Que jo no t'ho he demanat. No puc evitar, Max. Sóc la teva mare. Tu no ets la meva mare ni ets res. O sigui que el Sergi va muntar aquell numeret només per poder fer quatre preguntes i deixar-les anar. Es veu que totes dues han quedat amb càrrecs. Quins càrrecs? Van ocultar informació a la policia. Això és un delicte. Ah, clar, t'ho diràs. Escolta, i la Berta no t'ha dit si vindria a treballar? No, no me n'ha dit res. Jo, doncs espero que sí, perquè vull fer del tenir a l'empista a casa. No sé quina hora tornarà, jo només tinc dues mans. I ara què, les jutjaran? No ho sé, Peris, no ho sé. Ai, collons, és que no me'n sé venir. Que hagin ocultat una cosa així durant tant de temps. I del Iago, que semblava tan bon nano. Mira, Max, no t'ho prenguis malament, però... Sincerament, no sé qui foties amb ell. Vull dir que sabies de quin peu calça. Que la cosa es compliqués només era qüestió de temps. El Iago ha canviat. Sí. Això és el que t'ha dit, no? M'ho ha demostrat. Està bé. Suposo que no en sap res, d'ell. No, no et preocupis. Ni en sé res ni en sabré res. Max, rei, he de fer uns entrepans. Et fa res vigilar-me això una mica? No, fes. Collons, no sé per què m'apunto les coses i després sempre em deixo el paper. Ei, com estàs? Estigues tranquil, que jo estic bé, sents? Però com vols que ens veiem si és molt perillós? Però Max, ara no t'enfadis, eh? Ja et diré on. Escolta'm, no li digues a ningú que has parlat amb mi, menys a la teva mare, sents? Escolta'm, tranqui, de veritat. Adéu. Per qui parlaves? Rem, un col·lega. Escolta, no li deus haver dit que estàs aquí? Escolta, que sé el que em faig.
més aquest és de confiança. No pateixis que no l'he dit on soc. Gràcies per deixar-me passar la nit aquí. Què penses fer ara? Puta idea. He parlat amb el Radovan, tio. Amb el Radovan? Per què? Si vas dir que ens en refiaries més d'aquell imbècil. Ja sé el que vaig dir, Iago. I llavors què? És un cop molt potent, tio. No, ja, a mi no m'expliques... Escolta, deixa'm que t'ho expliqui. Es tracta d'un magatzem de joies. El Radovan vol una col·lecció que tenen. Es veu que valen una pasta, tio. El tracte és que ell es queda a la col·lecció i que el reste de les joies és per nosaltres. Per nosaltres? A sobre ens pagarà una pasta, tio. Però tu creus que jo encara vull més problemes? No tens una altra opció, Iago. No, sí que la tinc. Fotre el camp i tornar a començar. Què vol dir això de tornar a començar? Doncs ja t'ho he dit. Deixar de fotre'm amb problemes. Què? Què passa? Un altre cop amb la cançoneta de ser un bon nen? Tio, a qui vols enganyar? Ja és massa tard. La por hi ha pel darrere. Ja no pots fugir de qui ets. Ara ja no. Ara tothom ho sap, Iago. Facis el que facis. Sí, sota, però tinc per què complicar-me la vida encara més. Si vols fotre el camp, sí. Què vols dir? Fugir val molta pasta. I tu no la tens. Així que no hi marxa enrere. I quan dius que seria això de les joies? Aquest divendres. Maxi, ja em pensava que no vindries. He pogut sortir abans. Estàs bé? Sí, no pateixis. Com et vas escapar? Max, ja t'ho explicaré. Però on has estat? On t'has amagat? Res, ara no podem parlar. Va, anem a un lloc més segur. Em sembla bona idea que t'estiguis aquí amb el Jota. Max, és l'únic en qui puc confiar. Sí, i és l'únic que et pot portar més problemes dels que ja tens. Vols prendre alguna cosa? No, Iago, no he vingut aquí a fer el cafè. Sí, tens raó. Iago, què fas? Max, t'he trobat a faltar. Tu saps tot el que està passant allà fora? M'ho he tant per una estona. Iago, que no puc. I has pensat què penses fer? Què vols que faci? Vols fotre al camp? No parles seriosament. Max, és l'única opció que tinc. També et pots entregar. Fas conya, no? No. Però què vols, que em tanquin a la presó o què? Iago, segurament et caurà poc temps. I més si vas voluntàriament a la policia. Max, això no ho saps. Iago, tu no li vas fer res al vigilant aquell. I quan surtis, podem tornar a començar de debò. Max, no permetré que em tanquin a la presó. Tu saps perfectament que allà dins és l'infern. I si em tanquen, em podriré allà dins. Tu passaràs de mi i acabaràs desapareixent del mapa. Això no passarà, Iago. Ja et dic jo que no. No passarà perquè no em penso entregar. O sigui que era un farol. El què? Tot allò que li vas dir a la Clara, quan va amenaçar que et delataria. Que abans preferies anar a la presó que deixar-me. Max, ho deia de debò. Jo no em vull separar de tu. Doncs Iago, entrega't. Max, hi ha una altra sortida. Sí, podem fugir plegats. No, podem començar una vida tots dos junts, lluny d'aquí. Però t'has tornat boig o què? Com vols que ho deixi tot? Max, no seria la primera vegada que ho fas. Allò del Quim va ser diferent, Iago, i ho saps. Tu bé vols canviar la meva vida a la merda per tu i en canvi tu no et planteges fer el mateix per mi, no? Iago, però és que jo no sóc un delinqüent. Jo tampoc, Max. Ho havia deixat, havia començat una nova vida per tu. Perquè t'estimo. I perquè no suporto la idea de no veure't cada dia, saps? No ho sé, Iago. És una bogeria. Ja, ja ho sé. Però jo per tu seria capaç de fer-ne mil més com aquesta. Va, deixa'm una mica de temps perquè arregli unes coses i després agafem les maletes i fotem el camp per sempre. Què collons? No m'ho puc creure, tio. No em puc creure que siguis una puta maricona de merda! Com has pogut fer això? Que no et toquis! Torna'm a tocar amb les teves putes mans de maricona i et rebento la cara. Però deixa'm que t'expliqui. Ja, no m'has explicat res, tio. Anem. I pensar que t'he deixat dormir amb mi no sé quantes vegades. Em fotria a vomitar-te al damunt del fàstic que em fots. Va, Iago, marxem d'aquí. Va, marxeu! No puc tornar a veure, tio. Com et torni a veure per aquí et trenco la cara de puta maricona que tens. Va, fora!